Hola, sóc el Joan, benvinguts al meu canal. En aquest vídeo anem a resoldre un altre examen, una prova d'admissió, les proves PAP, la prova d'aptitud personal, la competència lògico-matemàtica, és a dir, la part de matemàtiques, en aquest cas de la Universitat de les Illes Balears de l'any 2022. Anem a veure el que diem, és a dir, la part de matemàtiques. Primer tenim unes qüestions i després tenim uns problemes una mica més llargs. La primera qüestió ens diu: el preu d'una entrada de teatre és de 7,55 euros. Si hem d'anar 5 amics a veure la representació teatral, què haurem de pagar entre tots? Per tant, tenim aquí que el preu d'una entrada és 7,55. Si anem 5 persones, haurem de multiplicar el preu per 5. 5 per 5, 25, portem 2, 5 per 5, 25, i 2, 27, portem 2, i 5 per 7, 35, i 2, 37. Tenim dos números després de la coma, per tant, 1, 2, i posem la coma. 37 amb 75 euros. 37 euros, 75 cèntims. La segona diu: he entrat al gimnàs a les 17:16 hores i n'he sortit a les 18:33. Quin temps he estat dins el gimnàs? És a dir, hem de veure quanta estona ha passat des de les 17:16 fins a les 18:33. És fàcil de fer, és a dir, ho podem fer inclús mentalment, tampoc hem de fer cap operació, però podem fer aquí una resta, és a dir, tenim a les 18:33, que és l'hora que hem sortit, i hem entrat a les 17:16. Per tant, el que fem és restar els minuts amb els minuts i les hores amb les hores. Aquí, de 6 a 13 van 7, portem una, 17 minuts i aquí una hora. És a dir, hem estat una hora i 17 minuts dins del gimnàs. La qüestió 3 diu: he de comprar 6 botelles de llet a 1 euro cada una. Amb quina oferta em sortirà millor el preu total? Ens diu aquí la segona unitat al 75%, és a dir, ens fan un descompte del 75% en la segona unitat. Aquí 2 per 1, és a dir, ens emportem 2 botelles i en paguem una, o 3 per 2, és a dir, ens emportem 3 botelles i en paguem 2. Això mentalment també ho podríem fer, és a dir, aquí representa que la primera la paguem i la segona paguem el 25%. És a dir, si ens fan un descompte del 75%, estem pagant el 25%. Aquí, si ens fan 2 per 1, de la segona no paguem res, perquè la segona ens la regalen. I aquí representa que de cada 3 en paguem 2, és a dir, ens fan un 66%, ens fan un 33% de descompte i paguem un 66%. Per tant, el que més descompte...